Un any més i ja en van tres, l'Associació Garrotxa Cultural ha preparat per aquest cap de setmana un recital de poesia al carrer. Ara el que volem és conèixer una mica com serà aquest recital, què és el que es farà, i per això ens acompanyen en Josep Oliveres i la Sílvia Vilacova, que són membres de l'associació. Benvinguts. Gràcies. Hola. Tenim un recital de poesia al carrer aquest cap de setmana, la tercera edició dissabte. Explica'ns una mica com serà aquest recital. Bé, jo crec que aquest any el que ens marca molt diferent dels altres anys, podem dir-ho principal, és l'èxit de participació dels poetes i ratsodes que ens venen. Normalment ens havien vingut entre 7-10 participants i aquest any assolim els 30. Vull dir, la quantitat de 30 és molt important. Hem de comptar que molts d'aquests recitals se queden a la meitat i es considera doncs, un èxit. Quan s'assoleix 30, comptant que cada poeta, ratsoda, reciti un o dos poemes, això estem parlant quasi de dues hores. Vull dir, ja tot queda ja molt voluminós, vull dir, molt gran. Nosaltres, esclar, aquest any ens ha sorprès inclús aquesta participació, perquè no només hi ha poetes d'aquí a la comarca, principalment, òbviament, d'Olot, sinó ens ve de Castelló, de Banyoles, de Figueres, de Girona, però també de la part de Barcelona, Osona, Vic. Vol dir que el recital ja no només el que era fins ara, pràcticament podríem dir que era un recital de la Garrotxa per la Garrotxa, sinó ja ha passat fronteres i ara ens participa gent de fora i són ells que ens truquen, no? Vull dir que jo crec que aquest tercer recital ja amb aquesta participació demostra que està completament consolidat i passa a ser un referent molt important no només a la ciutat d'Olot, sinó a tota la comarca, no? Això jo crec que és el tret més característic d'aquest any en quant a la diferència dels altres anys. Per tant, agafa envergadura, eh? Agafa amb aquests 30 participants. Home, això també, jo suposo que també ve molt motivat per la feina que hem fet aquests últims temps a nivell d'associació, no? No només a nivell de poesia, que ja estem fent coses, però també d'altres activitats que hem programat, i vull dir, el Colada de Lletres ja també és un referent, i vull dir, aquest any que hem fet el Simposi Literari també ha donat pes i aquest reconeixement que dèiem, no?, professional, dels que som a darrere organitzant aquest tipus d'events. Tot suma, eh? Sí, no només en el cas dels recitals, que ja és el tercer i que, per tant, la gent ja el coneixia, ja havia vist una mica com funcionava, i això també ajuda a dir, ostres, doncs m'ha agradat, per què no em llanço a la piscina i participo, sinó que també totes les altres activitats que fem des de l'associació també ens ajuden a donar-nos a conèixer. Evidentment. Sempre passa normalment, sempre igual, eh? Quan comences una cosa de zero, costa, per més que tota l'associació hi hem ampliat des del primer recital, però molta gent abans de participar es queda una mica a la perspectiva, a veure què serà, com ho serà, com ho muntaran, i després diu, bueno, el primer any no ho sé, després ho vull triar, el segon, i després la gent se van animant quan veuen que l'organització està ben planificada, ben muntada, i nosaltres cada any, jo no dic que ho hem millorat, si més no, perquè ja el primer any estava ben fet, però algunes coses que potser se'ns havien escapat ho hem anat millorant, i aquest any jo crec que és l'any que hem assolit de tenir-ho molt ben planificat. No vol dir que no hi hagi res millorable, sempre i tot es pot millorar, però a grans trets jo crec que sí, que hi ha moltes hores a darrere i no crec que se'ns hagi escapat res, que tot sortirà bé. A mesura que se sumen edicions, se suma experiència també, i aquests petits detalls que dius, mira, això es pot millorar una mica, això també es podria millorar. Per tant, tindrem aquests 30 rapsodes i poetes recitant ara sí les seves poesies. No sé si tothom qui vulgui pot participar-hi, perquè el que heu fet és rebre sol·licituds de gent que vol participar-hi. No sé si la gent encara hi estaria a temps i com ho hauria de fer. Sí, fins a l'última hora és obert, és un acte obert. Evidentment nosaltres sí sabem i comptem i sabem la previsió que hi ha. Evidentment ho muntes d'una manera, però sempre podem afegir algú més que a darrera hora vulgui participar en aquest sentit. Sí, perquè a vegades quan organitzes una d'aquestes activitats, molta gent poden dir, ostres, a mi no m'han convidat, però és que nosaltres no podem arribar a convidar tothom persona per persona, perquè hi ha molta gent, però sempre el que fem de l'Associació Garrotxa Cultural és participació lliure, no és que nosaltres hem anat a convidar i només són aquells els que poden participar, sempre són oberts, espais oberts, vull dir, activitats obertes,
I en aquest cas, si hi ha algú que ens sent i ens veu i vol participar, o i tant, això sí, sempre ens ho ha de notificar per poder posar el seu nom en el cartell i, tal com diu la Sílvia, després ordenar-lo, perquè després tot això hi ha també una feina de la guió, de com, qui són els primers, com ho fem, vull dir, ho hem d'anar allà preparat, que no anem allà i pensem que són 30 i com som allà, se'ns venen 40 i se'ns desborda una mica i li diguem al poeta, es podeu dir dos, poemes a cada un i després resulta que se'ns allarga massa. Però notificant-ho és obert i pot participar tothom qui vol. No només poetes, perquè a vegades diuen és que jo no composo poemes, però poden ser ratxodes, poden llegir poemes seus o inclús poemes d'altres que venen a recitar. Per això se'n diu tercer recital. Vol dir recital que es ve a recitar. Vull dir, no ha de ser exclusivament i que s'entengui que no sol ser només de poetes, sinó ratxodes o gent que vulguin venir a llegir poesia. És emmarcat dintre de la poesia. No cal, per tant, que siguem els autors d'aquell poema que anem a recitar. Podem ser ratxodes, ens pot agradar recitar i llavors agafem el poema, entenc que més ens agradi. Per inscriure'ns a través de l'associació, entenc, amb el correu i el telèfon que trobarem per internet i així. Sí, vull dir, tenim Facebook i tenim correu electrònic. Correu electrònic, amb un simple correu electrònic. Vull dir que és fàcil perquè és associació Garrotxa Cultural, vull dir que ens ho poden... és fàcil de... I només dins el seu nom i que volen participar al recital, ja està, nosaltres ja ho tenim en compte i després ja ens posem en contacte amb ells per ja concretar l'hora i tot, cap problema. A banda del recital de poesia, també per vestir una mica més l'acte, allò que dèiem que sempre ens agrada vestir-ho i conjuntar-ho tot bé, tindrem alguna activitat més. Musical. Sí, ja cada any sí, ja ens participen, sempre. Són veus, les veus garrotxines, el conjunt, ja ve des del primer recital que ens han col·laborat, farem el primer bloc, que és el més important, òbviament, el que diguem, el recital, però després, per tancar una mica l'acte, doncs ells ens brinden unes peces musicals, que per cert que ho fan fantàsticament bé, porten els seus equips de música, els altaveus... I de cançons catalanes, poden anar des de les habaneres fins a... Exacte, i és una manera de bocallar l'acte. Sí. El que dèiem, d'acabar-lo de rodonir. Sí, i el ser al mar de l'espai lliure d'allà a la plaça, doncs queda molt bé, perquè la sonoritat de la música i dels poemes queda molt i molt bé. Ja ho dic, a vegades a l'espai públic el so, en canvi allà el so queda molt, molt bé. És un espai fantàstic. Tot plegat ho fem a la plaça Mercat, com ja ho hem fet a les altres dues edicions, i comptem també una mica amb el suport dels placers. Evidentment. També l'entitat ens ha col·laborat totes aquestes terceres edicions i aquesta vegada tampoc faltaran i en aquest sentit en agraïment a totes aquestes persones que venen i que moltes venen de fora, acabem tots plegats fent un petit berenar gràcies a productes que tenim de la mateixa plaça. Això ens permet també conèixer-nos una mica entre tots, després d'haver recitat un cop han passat els nervis. Però també és molt important, aquesta relació social. Sí, perquè si no, quan s'acaba l'acte, després queda molt fred, no? És allò que sí, ja s'enrona, però cada un després ja plega, perquè sembla que l'acte ja s'ha acabat. En canvi, el fet que hi hagi algú, doncs és allò que s'aprofita molt aquell espai per conèixer-nos uns als altres, més i quan aquest any vindrà molta gent de fora, o lògicament els d'aquí a Olot tots els coneixem, però els de fora no, i així hi haurà aquesta interconnexió entre un i l'altre, i tu de on ets, i allò. També serveix perquè després també la gent de fora, al veure que s'ha convidat o ells poden participar, ells també poden convidar, quan tinguin un recital, sigui a Girona, sigui a Barcelona, convidar els poetes o ratxodes d'Olot, vull dir, aquesta unió i enllaçar està bé, tant gent de fora que vinguin aquí a la ciutat d'Olot com gent d'aquí a Olot que vagin i siguin convidats a altres ciutats. Jo crec que és aquell punt que se reparteixen les targetes que jo dic, no? Que diuen, i tu d'on entens això? Oh, mira, nosaltres també participem en un recital, no ho sé, per dir alguna cosa, de dir que voleu participar, doncs mira, et deixo el telèfon, avisa'm. Jo crec que... Un espai de relació. Aquest pic-a-pic o berenar, jo crec que és molt important per conèixer-nos uns als altres i obrir llaços i nous projectes, diguem. L'activitat més pròxima que tenim a Garrotxa Cultural és aquest recital dissabte
a la plaça Mercat. No sé si a partir d'aquí a l'estiu encara tenim alguna cosa més programada o carreguem piles després de l'agenda. A l'estiu, bueno, nosaltres internament tenim feina, perquè està oberta la convocatòria del Premi de Narrativa Curta Colada de Lletres, vull dir, tenim, ja tens fins a final d'agost per participar-hi, sí. Després ens tocarà doncs, també llegir i preparar doncs, tot el que serà el veredicte i el jurat d'aquests premis que, bueno, que tindran lloc a finals d'octubre. Per tant, tenim feina interna, però sí. L'acte públic el Colada de Lletres. El que és, estiu d'un acte, diguem, consolidat i que sigui en un dia concret, no. Vull dir, són espais juliol encara, amb el recital, però l'agost no. L'agost ja saltem pràcticament octubre, que és quan tornem a agafar, diguem, no les piles, perquè el que ha dit la Sílvia, ja estem a feineta amb el Colada de Lletres, però sí per, diguem, un dia concret ja fer un acte, no, l'agost, el dediquem no a descansar, però sí a fer programacions de cares a la nova temporada. Per tant, ara tindrem uns mesos després del recital de feina interna i tornarem a partir de l'octubre carregats d'activitats, perquè ens teniu acostumats a molt de dinamisme. Sí, just, perquè el que dius, a vegades es veu un acte i dius, ostres, aquest acte, mira, no sé, per dir alguna cosa, el recital 30 poemes o el Colada de Lletres, hi ha 25 seleccionats, però darrere hi ha moltes hores. A vegades no es veuen aquestes hores, però si es vol que una cosa sigui un èxit, s'ha de dedicar moltes hores a programar-ho bé. I això és la part no visible, no? Que són aquelles hores que treballes i aboques, però en canvi no es veu. I concretament en Colada de Lletres, que és el concurs, però també és el dels reconeixements a les entitats i persones que fan coses en prou de la cultura, també es porta molta feina. Has de seleccionar a qui se li don enguany aquests reconeixements, posar-te en contacte amb ells, que li vagi bé aquells dies explicar-li què consisteix el reconeixement. Després, òbviament, amb el Colada de Lletres, és també els de tots els participants seleccionar a 25. No és fàcil, quan és un concurs... Quan hi ha qualitat, al darrere. Uf, és, per algun diuen el fallo, no? Perquè segurament es falla, perquè si un és volata també, però algú s'ha de decidir. I després el guanyador, si hi ha prou costa de 25 seleccionats, imagineu, després d'aquells 25 relativament que són bons, triar-ne un, costa, i després darrere la publicació del llibre de tots aquests... Vull dir, porta molta, molta feina. És molt de feina, que hi ha al darrere que no s'acaba de veure. Sí. Josep Sílvia, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra. En parlarem del Colada de Lletres a l'octubre, quan se'ns acostin més les dates d'aquests esdeveniments. Esperem que, de moment, el recital vagi molt i molt bé i que sigui un èxit. Gràcies a tu.